Podem parlar una mes? Mica del setup. Vols parlar del setup? Ens ensenyes una mica el setup? Va, Josep. A veure, a veure què tenim? Explica'ns cada objecte què és i la seva història. No m'aixecaré pas. Però podem parlar de certes coses emblemàtiques que hi ha. Entre elles, una que està allà. Comencem amb la senyal. La teniu aquí baix? No es veu, eh? L'ensenyes? Sí, sí, ensenya-la. No, és que està a punt de caure, de fet. Ui, pesa, eh? De metall i tot. Cap a l'esquerra no, eh? Això van comprar-ho per 20 euros a Vinted, van comprar-ho per 20 euros a Vinted. Van comprar-ho, definitivament. D'on era? De per allà a Tarragona, no? Era una persona de Tarragona, vaig venir un cotxe. Per comprar això van fer viatge. Sí, home, sí. I va costar pasta. Entre els 20 euros, no sé si va valer gaire la pena. El Zarrajero et va fotre. Bueno, cada cèntim. He dit que van fer un bon menú aquell restaurant de carretera, us en recordeu? Ai, sí. A veure, Manolo, aquell, com es deia? Més coses que tenim, Josep. Can Cortado. Tu, eh? Joder, nano. Jo m'he pillat unes croquetes que estaven més dolentes. Hi ha un... Sí, no el veiem gaire. No es veu gaire. Oh, no es veu. Puc aixecar i agafar-lo. Sí, vés a buscar-lo. Què tenim aquí darrere, Josep? Càmera. És un para-xoc, sí, sí. No, és un para-xoc. És un tros de para-xoc. Històric. Bueno, jo crec que ens van fotre l'estafada del segle. Bueno, perquè això... No... Digues què és, Josep. Explica, explica. Hi ha un clau aquí. Para-xocs, però jo no crec que sí. Això és un puto tros de plàstic. Bueno, és un para-xocs. Està firmat pel... Va costar pasta, aquest deuria... Ens va costar pasta. Va costar 2 euros per persona. No, 4 euros per preu. 4 entre molts, érem. Això revolucionitzarà, això ho poden subestar. Literalment, Pony Pissador va acabar el seu concert a la Fònica i van dir, a veure qui és el matat, que gasta 20 pavos en... No, però el pitjor és que no érem els únics, van fer una subhasta. Van fer una subhasta, ho pots deixar rotllar. Pony Pissador també ha tret àlbum aquest mes també i s'està fent famós, perquè ha tret en anglès... Un grup col·laboratiu amb gent anglesa famosa. Sí, és que el Pony Pissador ho peten fort. Sí, ho peten sí. Tu, pues, venem això. Més coses que tenim en el setup. Bueno, aquí tenim el que vindria a ser una mica les cebes, que ja són costum. I aquí sota tenim... No ens posicionem a nivell polític, que és una petita, però tenim una urna. Una petita tauleta de nit que va una mica decorada amb l'escut de la Generalitat, no? Però no deixa de ser això, una tauleta de nit. És una tauleta de nit. És una que... també et permet que quan acabes un llibre, abans d'anar a dormir, el puguis introduir dins i guardar-lo. És la típica capsa de guardar joguines. Sí. A mi m'agrada perquè tenim... Sí. Serien alls, però bueno, tenim cebes, però serien alls. Defensar-nos dels vampirs, això per defensar-nos... De l'opressió. De l'opressió. De xoriços. Xoriços. No hi ha pan per a tanto xorizo. I la senyal diu no cap a la dreta. No. Aquí jo no, crec no. Que no ens posicionem a nivell... No cap a l'esquerra. A l'esquerra no s'hi pot anar. No, és relatiu. És relatiu.